estem amb un personatge molt important de la història, Hipàtia d'Alexandria. i avui li farem una entrevista per conèixer-la una miqueta millor, explicant-nos una mica sobre la teva família, com és i per qui està formada. Està formada per el meu pare, que es diu Teo. És un científic molt reconegut per on vivim. Ell es centra en les matemàtiques i l'astronomia i des de ben petita em deixava fer comentaris a les seves obres. Això va fer que m'enamorés i m'interessés per les matemàtiques i l'astronomia molt. Sí? És molt interessant aquest tema. Creus en alguna religió o segueixes el paganisme? No, jo crec que soc més neutral. Sí que és veritat que el meu pare segueix el paganisme, però jo crec que la filosofia, les matemàtiques, l'astronomia està molt allunyada de tota disputa política. Sí, és veritat això. Què és el que més t'interessa d'aquests temes? La filosofia... M'agrada molt la filosofia, m'interessa molt, però també m'interessa molt l'ensenyança. De fet, tinc una escola, una mena d'escola, que es diu la Neoplatònica d'Alexandria, on ensenyo geometria i lògica. Sí. Tens algun alumne? Sí, de fet tinc dos alumnes que tenen diferents religions, però són molt importants. Vale. Quina teoria estàs tractant actualment? Jo estic tractant l'heliocentrisme, que sé que és una bolleria, però jo crec que la Terra no és el centre de l'univers. Al centre. No ho és. Quina corrent filosòfica segueixes? Jo segueixo la corrent neoplatònica, que és la que ensenyo a la meva escola. On vius i com és la teva ciutat? Jo visc aquí a Egipte i la meva ciutat no és molt gran ni molt petita, està bé, a mi m'agrada. Com et tracten com a dona? Em tracta com si fossi molt delicada, com si fossi tonta, però jo crec que no necessito a ningú i no soc delicada i soc molt llesta. Tens molta raó. I el teu marit? Jo no tinc marit i no crec que necessiti. De fet, em trauria molt de temps per les meves apunts, per els meus estudis i no ho necessito. Sí. Quina és la teva obra més notòria? Jo tinc 4 obres molt notòries, que són